Els coronavirus constitueixen una família de virus RNA de polaritat positiva d'una sola hebra, amb un genoma bastant gran d'unes 30 quilobases. Són virus RNA, per tant, tenen una elevada variabilitat genètica, tot i que dintre dels virus RNA i els retrovirus potser siguin els que la tinguin una mica més baixa. Són virus amb envolta. Això vol dir que tenen un embolcall lipídic a través del qual el virus interacciona amb la cèl·lula hoste i l'entrada a la cèl·lula infectada es dona per endocitosi i és depenent d'acidificació de les vesícules endocítiques, per tant, és sensible a pH, o és dependent de pH i, per tant, sensible a fàrmacs com la cloroquina que inhibeixen l'acidificació dels endosomes. Els coronavirus en general es coneixen poc. Hi ha diversos coronavirus humans descrits que, com associats a patologies respiratòries lleus i els que més coneixem són els dos responsables del SARS fa uns 10 anys i del MERS amb el seu pic a Corea del Sud fa aproximadament uns 5 anys. Aquest virus, el que està circulant ara, el que causa el Covid-19, és un germà del SARS-CoV, que és el que va causar el SARS fa quasi 20 anys. A diferència del SARS, que tenia una mortalitat molt alta i una transmissibilitat baixa, el SARS-CoV-2, el que causa el Covid-19, té una transmissibilitat molt alta, és molt contagiós, en canvi la mortalitat sembla que és baixa. No tenim encara les dades de mortalitat perquè no coneixem el cens de la població infectada. Segurament aquest cens de població infectada és unes 10 vegades més alt que el cens de la població diagnosticada, amb la qual cosa les dades de mortalitat que tenim ara estan segurament molt sobreestimades i quan s'hagin passat els tests adequats a un número significatiu, una fracció significativa de la població, aquesta mortalitat serà molt baixa. La pandèmia començarà a aturar-se quan una fracció de la població alta estigui infectada, per tant el virus ja no tingui res a infectar, sempre que la resposta immune que indueix el virus sobre els pacients sigui protectora, cosa que encara no sabem. Si la resposta immune és protectora, la pandèmia s'anirà autoextingint a mesura que es vagi escampant. La bona notícia en relació al SARS-CoV-2 és que, tot i que se l'ha comparat amb el virus de la grip, no té res a veure, és això sí, un virus respiratori, un virus RNA, però el virus de la grip, el problema que té és que té molts reservoris animals, per tant aquest virus, el virus de la grip, està constantment reintroduint-se des d'hostes animals. En el cas del SARS-CoV-2 això no és així. En un moment donat, fa uns 4 mesos, va haver-hi un salt d'hoste d'una espècie animal a l'espècie humana, però ara l'espècie humana és l'únic reservori del virus. Per tant, si s'extingeix o com a mínim es minimitza la pandèmia passat un temps, doncs no hauríem d'esperar una reintroducció des d'altres espècies.